Germán Asano, soc il·lustrador. I bé, faig dibuixos de temàtica urbana i del carrer, encara que això és de, sobretot de la meva primera època. Ara també faig il·lustració més fantàstica, més de ciència-ficció, coses d'aquesta mena. Doncs sí, exposar a l'Espai Jove sí que em fa il·lusió, em fa molta il·lusió perquè és una exposició, no sé, mai havia exposat en sèrio a Sitges. Havia penjat quadres aquí i allà, però no com ara. A més, ara que compto amb el recolzament de l'àrea de joventut i l'àrea de comunicació de l'Ajuntament de Sitges, doncs sí que veig que, bé, que el meu art interessa. La gent que vagi a veure la meva exposició doncs veurà les meves obres, les primeres, dels primers anys, que són de les que més tinc còpies, que són sobretot de temàtica urbana, en referència al que és viure a la ciutat. Hi ha, veureu graffiti i skate i també gent passejant pels carrers o fent res, però bé, és el que té el viure a una ciutat, una ciutat gran, moderna. I després hi ha uns quants dibuixos que són nous, que això, aquests són més de temàtica fantàstica, més inspirats en il·lustradors com Moebius i també com Hayao Miyazaki. La tècnica que utilitzo és una mica complicada. Faig un dibuix a llapis, potser un esbós, després l'escanejo i amb l'ordinador li poso colors i efectes digitals fins que quedi maco. Aquest és el dibuix que va inspirar, l'il·lustració del cartell que promociona la meva exposició. Doncs l'original és un dibuix digital, on podeu veure una mica d'efecte digital. Hi ha un planeta girant al voltant d'una estrella, però són tan petitons que poden escalfar aquesta persona d'aquí. I sí, tot això està molt inspirat en l'obra de Moebius. Penso que si vas a veure l'exposició és que et trobaràs amb aquesta experiència d'entrar dintre dels dibuixos per tu mateix.